Hola nois, hola noies, aquí en un nou vídeo de Geometry Dash, el meu primer. Ja vaig penjar la intro i no ensenyaré d'aquest joc, a veure com em va. Vaig amb un nivell que m'agrada per la música, a veure. M'encaixo el volum, val. I... Jope, què em passa? Val, ara. Jope. Va. Ja ensenyaré com desbloquejar figures. He començat malament perquè no estava escalfat. I també com que estic gravant em va més lent. Bueno, va. Ara mola això. Hi ha amics meus que em diuen costa molt jugar del revés, però a mi del revés m'és més fàcil. Bueno, depèn dels nivells també. Encara que... Va, ja estem al 50. Aquí em costa, Veus? Em costa aquí. Va. Ja sé que és raro el canal perquè és en català, però és normal. S'ha d'innovar. A veure, què diu ara? Ara, a l'intent 10 s'acaba el vídeo. Ara espero completar-lo. I aquesta figura l'ensenyaré com la vaig desbloquejar. És molt fàcil. Tampoc us penseu que sóc un pro, perquè no ho sóc. Un pro ja s'hagués passat aquest a la primera i jo no. Va, ara. I... va, el portal. Pico, ara. Va. I va, ja estem aquí. Va, en aquí jo no en sé. A veure... Va. I... notareu que tinc la veu malament, és perquè tinc tos. Tampoc és tan dolent. Perquè ara hi ha una passa aquí que... I va. Va, ara el portal. Va. Quin atem? L'últim. I va. Que aquest és el meu. A veure si en algun vídeo me'l passo. Ja me l'he passat cops, però... un cop m'he passat allò de la nau, ja està, ja me l'he passat. I va, portal. Va, ja. Ara faré una mica aquest, a veure. Soc molt dolent, Això és fàcil, però... Bueno, va igual. Bueno, així me'n vaig, val? Espero que us hagi agradat. Subscriveix-te.